Contes clàssics. Aladí i la llàntia meravellosa. Fa molts anys hi havia un noi molt mandrós que es deia Aladí. El seu pare s'havia mort i la seva pobra mare treballava molt, però l'Aladí no l'ajudava gens. Un dia que l'Aladí jugava al carrer, va aparèixer un desconegut molt misteriós. Ell no ho sabia, però aquell desconegut era un mag i no tenia bones intencions. Escolta'm, Aladí, jo coneixia el teu pare i si m'ajudes et prometo que et faré molt ric. L'Aladí no s'hauria hagut de refiar d'un desconegut, però era jove i poc assenyat. Va seguir el mag cap a les muntanyes i va observar com encenia un foc i llançava unes pólvores mentre murmurava unes paraules màgiques. De sobte hi va haver un llampec, la terra es va obrir i es va formar una cova molt fosca. L'Aladí estava mort de por. Aquí dins hi ha més tresors dels que et puguis imaginar. Agafa tot el que vulguis a canvi. Només cal que em duguis la llàntia que hi ha al jardí. L'Aladí es va ficar a la cova tremolant de por i es va trobar en un gran saló que duia un jardí ple de joies lluents que penjaven dels arbres com si fossin fruits. Mentre collia les joies, va veure una llàntia vella i empolsegada. No semblava que valgués gaire, però va recordar les paraules del mag i la va agafar. Però quan ja s'enfilava cap a la superfície, la terra va començar a tremolar. El mag li va allargar la mà. Ràpid, llança'm la llàntia. No, primer ajuda'm a mi. El mag estava enfurismat. Va llançar més pólvores al foc i la cova es va tancar de cop amb el noi a dins. L'Aladí es va seure a plorar a les fosques, fins que es va recordar de la llàntia. Potser, si l'encenc, veuré una altra sortida. En treure la pols de la llàntia, va sentir un estrèpit i va aparèixer un geni enorme. Soc l'esclau de la llàntia. Què voleu manar-me, senyor? L'Aladí va quedar parat. Mai no havia estat senyor de res fins llavors. Que em pots portar a casa? En un tres i no res ja era a casa. Ara que tenien el poder del geni, l'Aladí i la seva mare podien tenir tot allò que volguessin. Amb els anys, l'Aladí va passar de ser un noi egoista a convertir-se en un jove molt generós que sempre ajudava els pobres perquè recordava que ell també ho havia estat. Un bon dia, va veure una princesa pel carrer i se'n va enamorar bojament. Va anar al palau del sultà i li va fer una reverència. Majestat, desitjo casar-me amb la vostra filla. Tu? Tu vols casar-te amb la princesa? L'Aladí va tornar a casa i va ordenar al geni. Construeix-me el palau més luxós del regne. L'endemà al matí, el sultà va mirar per la finestra i va veure un palau el doble de gran que el seu i l'Aladí que el saludava. L'endemà mateix, l'Aladí i la princesa es van casar. Però el mag va saber de la bona fortuna de l'Aladí i va tramar una venjança. Disfressat de venedor ambulant, va passar pel carrer empenyent un carro i cridant: «La vostra llàntia vella per una de nova! Us canvio la vostra llàntia vella per una de nova!» L'Aladí no era a casa, però la princesa va agafar la llàntia vella de sobre la taula sense adonar-se del valor que tenia i la va ensenyar al venedor. Que em donaria una llàntia nova per aquesta rampoina? Per vos, princesa, faré el que sigui, el que sigui. Tan bon punt va tenir la llàntia, el mag va invocar el geni. Porta aquest palau al meu país, ara mateix. Tot va desaparèixer en un tres i no res. Quan l'Aladí va veure que el palau i la princesa havien desaparegut, va saber que havia de ser cosa del mag. Però per sort els palaus no són gaire fàcils d'amagar, i l'Aladí aviat va haver descobert on se l'havien endut. Quan la princesa va veure l'Aladí per la finestra, va estar molt contenta. El mag em va dir que eres mort, Aladí, i que m'havia de casar amb ell. L'Aladí li va xiu-xiuejar un pla que tenia. Aquell vespre, la princesa va dir al mag que s'hi casaria. Però, quan els van portar begudes per celebrar-ho, la princesa hi va llançar unes pólvores que li havia donat l'Aladí. El mag va caure mort, i l'Aladí va entrar d'un salt i va agafar la llàntia. Llavors va dir al geni: «Porta'ns a casa». A l'instant es van tornar a trobar al seu país. I des d'aquell dia, l'Aladí, la princesa i el geni van viure feliços per sempre més.